La nit de la castanyada coincideix amb la festa de Halloween que celebra els països anglosaxons, especialment als Estats Units. Per ells, la vigília de Tots Sants és sinònim de morts, terror, bruixes, fantasmes, teranyines, ratpenats i carbasses. Tot i ser una tradició aliena a la nostra cultura, a Catalunya cada cop guanya més terreny, especialment en infants i joves. Aquests dies les botigues de festes fan l'agost amb disfresses, perruques, màscares, maquillatge i qualsevol complement que pretengui fer por. Tenint en compte que no ho celebràvem així, té molt bona rebuda i molt guai, s'està celebrant molt bé. Sobretot disfresses pels nens, ja no tant com a taula i gots i plats i tal, sobretot això, perquè a les escoles suposo que també els hi demanaran. A mi no m'agrada, però tinc dos nens petits i he hagut de passar una mica a parlar-ho perquè hem d'anar a fer truc o tracte, però bueno, estic buscant una disfressa de carbassa perquè sigui una mica de... Bueno, al meu marit li passa igual, que som més de castanyada, però bueno, és el que toca també, als nens els hi agrada, s'està imposant bastant aquí. Bueno, al final també es poden compartir les dues tradicions que havien fins ara, no? La que havia la històrica i aquesta nova, que veiem que encara que vingui de fora, doncs, bueno, la gent s'està adaptant, les botigues també creen més vida, amb la qual cosa bueno, tot regenera il·lusions i, bueno, i l'economia que vagi millor. És divertit, és una manera de riure de la mort i de les coses tristes. A França només hi ha els infants que van per les cases a demanar caramels. A banda dels llocs habituals on comprar maquillatge, disfresses i complements, cada cop són més les botigues que recorren a la festa de Halloween com a reclam comercial. Aquí, al carrer Fontvella, en tenim un exemple. Aquí, a banda de decorar el carrer amb globus negres i taronges, colors propis del Halloween, 55 botigues s'han unit per organitzar conjuntament durant 3 tardes la tradició anglosaxona de trick or treat, que en català vindria a ser crit o confit, paga o plora, o llamina dura o entremaliadura. Vull dir, les expectatives les hem superat perquè, no sé, era una cosa molt ràpida de fer, hem tocat molts pals, però ens ha sortit tot bé, i sobretot una manada de gent increïble. Bueno, primer ser atractius, cridar una miqueta l'atenció i saber que estem aquí, i que fer conèixer totes les botigues que estem aquí. Halloween i la castanyada no semblen ser dues festes enfrontades, sinó que es poden ben complementar.